Hola amics, què tal com esteu? Soc Miquel Serra d'Osona Servei Office. Avui aprendrem un nou truc Excel. Avui treballarem amb validació de dades amb llista desplegable. Obrirem la fulla, el full de llista desplegable, que jo li he posat aquest nom. Aquí ja he confeccionat una sèrie de taules, fixeu-vos bé el que hi ha aquí, una taula que conté les dades, article, productes, unitats. Amb aquesta taula ja hi hem treballat una altra vegada. Aquí he construït una altra taula amb valors únics, amb dades i valor, amb valors únics d'aquesta taula. Aquests valors únics d'aquí els he tret a partir d'aquesta taula d'aquí. Us ensenyo en un moment com es fa. Senzillament seleccionem el rang de cel·les que volem resumir, copiem, ho enganxem a un altre lloc, fixeu-vos bé, ens anem a la pestanya dades, suprimeix duplicats, d'acord, i a partir d'aquí jo he construït aquesta altra taula d'aquí. Molt bé, això no ens interessa per res ara, ens anem aquí, esborrarem-ho tot, vale, perfecte. Bé, la validació de dades que farem avui serà una llista desplegable en aquesta columna d'aquí. A nosaltres ens interessa, i us explicaré per què, a nosaltres ens interessa posar en aquesta columna els noms sempre exactament igual. Per què això? Doncs perquè tenim una taula dependent d'aquesta on tenim uns resultats que depenen de la bona entrada de dades d'aquesta llista. Us ho demostraré. Aquí tenim, per exemple, ametlla comú, 66 quilos. Aquí tenim una fórmula que en compte ens suma totes les unitats d'ametlla comuna que s'han pogut vendre i que s'han anat introduint en aquesta taula. Bé, si jo agafo qualsevol ametlla comuna, Marcona, fixeu-vos, aquí tinc un 25, li poso 150, fixeu-vos que automàticament el valor d'aquí canviarà, jo li dono Enter, i, perdó, és l'ametlla Marcona, és aquí, que ens ha canviat el valor, 225, fixeu-vos que si tiro enrere ens torna el valor a 100, vale? O sigui, aquestes cel·les aquí estan lligades als valors d'aquí, però estan lligades a que els valors que hi ha a la columna producte s'entrin correctament. Si jo ara agafo l'ametlla Marcona, tornem a fer-ho, i li entro un valor de 150, li dono Enter, fixeu-vos que ens ha augmentat el valor, però si jo en aquesta ametlla Marcona no entro per al seu valor, per exemple, l'entro amb dues As per error, fixeu-vos què passa. Aquesta ametlla Marcona, aquests 150, no han anat a parar enlloc. No es comptabilitzen en aquesta llista, perquè aquest nom, ametlla Marcona, no existeix en aquesta llista d'aquí. Per això és molt important poder entrar els productes, cada vegada que nosaltres insertem una nova línia, aquí hem de poder entrar ametlla Marcona. Perfecte. Això sí que ja sumaria. Fixeu-vos que si ara entro una quantitat en aquí, automàticament se'ns ha sumat en aquí. És igual que sigui majúscula com minúscula, Excel en aquest cas ho interpreta igual. Bé, però com ho farem perquè entrin exactament igual? Perquè a més estèticament ens quedi bonic. Perquè puguem treballar més a gust. Eliminarem aquesta línia, el valor d'aquí, i anem a fer una validació de dades. Seleccionem la columna de dades que volem validar, ens anem a la pestanya dades, a les eines de dades, a l'apartat d'eines de dades que està aquí, a validació de dades, i on ens demana els criteris de validació, li diem que ens permeti una llista de valors. Ens demana l'origen de la llista. Nosaltres seleccionem aquí i senzillament és tan senzill com seleccionar, fixeu-vos bé, la llista ens queda seleccionada aquí. D'acord? Al ser una taula, l'origen de la llista, al ser dintre d'una taula, vol dir que aquesta llista es podrà expandir i automàticament aquí se'ns expandiran aquests valors. Això és l'avantatge que ja us he comentat alguna altra vegada de treballar en taules. Bé, li diem d'acord i fixeu-vos que tenim les llistes de validacions automàticament, ja no hi ha problema a l'hora d'entrar dades, podem entrar perfectament qualsevol dada sense por d'equivocar-nos.
A més, encara ho farem millor. Nosaltres podem entrar un nou valor en aquesta llista, allò que us he dit, posarem, per exemple, avellana, torrada. Crec que s'escriu així. Molt bé. Fixeu-vos que aquí ens són uns valors zeros, perquè en aquesta llista no tenim encara cap error. Fixeu una altra cosa que ens hem de fixar en aquí. Ens ha donat un error. Veieu que ens dona un error aquesta pestanya verda que hi ha aquí, que ens diu s'ha produït un error de validació de dades perquè tenim l'error aquí a les dues As. Això ho arreglarem ara mateix. Avellana Marcona, l'entrem i ens l'admet com a bona. Bé, fixeu-vos, avellana torrada. Anem aquí, entrarem avellanes torrades, val? I entrarem 100 quilets. I automàticament ens ha entrat 100 quilats en aquí. El preu que li donarem, doncs, per dia 7,30, no sé si és un bon preu o no, li farem un 20% de descompte i automàticament aquesta fórmula d'aquí la copiarem avall. Molt bé, fixeu-vos, 584 ens dona l'avellana torrada, 584 que tenim en aquí en els valors totals de la taula. Bé, amics, això és tot per ara. Us deixo un enllaç al meu blog on podeu descarregar-vos, si voleu, aquest exercici. Us animo també a fer un clic al like si el vídeo us ha agradat i us animo també a subscriure-vos al meu canal. Fins aviat. Adeu!